Una vacuna intentarà controlar la proliferació del port senglar a zones urbanes i periurbanes. Es tracta d'un projecte que impulsen els municipis de Terrassa, Bequerisses, Matadepera i Sant Cugat del Vallès, de la mà de la Diputació i la Universitat Autònoma de Barcelona. Cada municipi hi ja aporta 4.000 euros anuals. El ple municipal aprova per unanimitat la creació de la comissió que estudiarà els diferents models de gestió de l'aigua. Els ciutadans hauran de votar en una consulta que de moment no té data fixada. També s'acorda que no hi hagi pujada de tarifes. El Terrassa Futbol Club afronta les tres darreres jornades de la competició regular de la tercera divisió amb l'objectiu de sortir de les places de descensos compensats. Aquest diumenge rep la visita del Granollers amb les baixes de Txele per sanció i Xapi Arnau per lesió. Hola, què tal? Benvinguts, bona nit. Quatre municipis de la comarca, entre ells Terrassa, impulsen un projecte pilot per controlar amb una vacuna la fertilitat dels porcs senglars en zones urbanes i periurbanes. Ho fan de la mà de la Universitat Autònoma i de la Diputació de Barcelona. Es tracta d'una iniciativa pionera a l'estat espanyol que tindrà una durada de 4 anys. Una població d'entre 50 i 100 senglars servirà de prova pilot per controlar la fertilitat d'aquests animals en zones urbanes i periurbanes mitjançant una vacuna per evitar la seva proliferació. L'impulsaran els municipis de Terrassa, Bequerisses, Matadepera i Sant Cugat, de la mà de la Diputació de Barcelona i un equip d'investigadors de la Universitat Autònoma. No és un problema de Catalunya, és un problema que està passant arreu d'Europa, està passant a tot arreu, l'increment de la població de Port sanglant no és una cosa de casa nostra, i per tant, doncs, si podem aportar o podem sumar eh, la proposta que se'ns presenta de la universitat amb el recolzament de les institucions per una millor gestió per tots plegats, doncs, jo crec que benvinguda ha de ser. El projecte, amb una durada de 4 anys, es posarà en marxa al setembre a aquestes 4 poblacions de l'entorn del Parc Natural de Sant Llorenç. És el primer d'aquestes característiques que es farà a l'estat espanyol. La iniciativa permetrà estudiar la viabilitat i contrastar l'efectivitat d'una vacuna immunocontraceptiva en els senglars a llibertat, que ja ha donat bons resultats amb cèrvol als Estats Units i en senglar en captivitat al Regne Unit. El positiu d'aquesta vacuna que el que es pretén doncs, aplicar en els Senglas és una única injecció, eh, es captura l'animal, s'injecta la vacuna contraceptiva i desenvolupa anticossos contra aquesta hormona que regula la reproducció. De manera que evita, per una part, la producció d'hormones, per tant, doncs, la, la libido, eh, la, la, el desig sexual queda disminuït en els animals i també redueix o evita la reproducció. Les administracions implicades han decidit impulsar el projecte davant la preocupació de l'augment de la presència de senglars als nuclis de població, àrees on no es pot caçar i on els animals troben refugi per la seva subsistència. Tot i que no podem qualificar el fenomen de greu, està clar que, que és una qüestió que, que inquieta i que preocupa la ciutadania. I com abans ha comentat el... En Jordi Pedrós és evident que quan la ciutadania té un problema on va, normalment és, és a la porta de, del seu ajuntament, per tant els municipis d'alguna manera també estem obligats a, a donar resposta a aquestes inquietuds i aquestes preocupacions de, de la ciutadania. Per tant és necessari que, que les administracions prenguem les, les mesures més adequades per controlar aquesta problemàtica i evitar que aquests eh, incidents, que com deia doncs són eh, incidents lleus, puguin eh, anar més. La vacuna vol ser una nova metodologia a tenir en compte i afegir a les que ja s'utilitzen a la gestió del senglar, com són les batudes. En cap cas es planteja com a mesura única ni el seu ús a gran escala. Canviem de tema i ara ens centrem en el més destacat del ple municipal ordinari del mes d'abril que se celebrava aquest dijous a la nit. El ple municipal de l'Ajuntament de Terrassa aprovava, entre altres coses, per unanimitat la creació de la comissió que estudiarà els diferents models de gestió de l'aigua. Ha estat en el transcurs d'un debat tens entre els diferents grups polítics, els quals han acordat que no hi hagi pujada de tarifes. L'aigua ha centrat una part important del ple d'abril en diversos punts de l'ordre del dia. Els cinc partits de l'oposició han retret al govern que la decisió sobre el model de gestió de l'aigua s'està fent tard i malament. On més s'ha encallat el debat és en la creació de la comissió que ha d'estudiar les alternatives de models de gestió que la ciutadania haurà de votar en una consulta encara sense data. S'ha aprovat per unanimitat, això sí, després que l'oposició forcés alguns canvis al text, com que la comissió tingui set tècnics i set representants polítics un per cada grup municipal, entenent que el tinent d'alcalde, Marc Armengol, ja representa el PSC. No entenem el per què es veta doncs, l'assistència del tinent d'alcalde de l'àrea de serveis generals quan aquest tema, a partir d'ara, justament, que sempre l'hem tractat a l'àrea de territori, perquè així s'havia considerat, doncs passarà en molt bona part, molt bona part a l'àrea 2. No té cap ni peus. I perdonin que els hi digui així, i l'únic que em sap greu és que la proposta que els hi hem fet nosaltres, que era una, una proposta de consens, mmm, pràcticament no s'hagi ni contestat. Estamos a favor de la comisión de estudio, pero como tantas otras cosas que se están haciendo alrededor de este tema, y también en otros, las cosas se hacen tarde y muchas veces también se hacen mal. No hay veto. La oposición no veta a nadie. La oposición lo único que dice es que la representación política tiene que ser paritaria. Nada más. Y yo creo que es un mensaje claro y contundente de cara a la ciudadanía de que estamos intentando entre todos hacer las cosas lo mejor posible. Ens hauria agradat en tot cas que la creació d'aquesta comissió hagués sigut abans i havíem de fer aquesta, aquesta crítica, sobretot perquè entenem que la postura del PSC de no, de no haver-se volgut mullar a les anteriors eleccions sobre la postura del servei d'abastament d'aigua ha portat a la ciutadania que hagi de fer un procés participatiu i ens temem que la ciutadania, quan participi, i ja veurem en quin percentatge participarà, no estarà del tot informada. de celebrar una consulta que encara no té data i que entenem que s'haurà de fer quan sigui possible i encara la ciutadania no sap que s'ha de fer una consulta a la ciutat de Terrassa. S'ha construït un dispositiu digital complex però potent, però encara no s'ha posat en marxa. O si sigui, creiem que no podem dilatar més el procés de traslladar al carrer la situació i la responsabilitat que finalment tindrem tota la ciutadania de Terrassa amb una decisió tan de important. Després de les insistències d'Esquerra, Terrassa en Comú i la CUP, per a que l'alcalde es pronunciés sobre quin model de gestió de l'aigua vol, Jordi Ballart s'ha acabat mullant. No han aconseguit, però, que ho fes el portaveu de Siu, Miquel Sàmper. I des del grup municipal d'Esquerra Més li tornem a reclamar, senyor alcalde, que faci el favor, si us plau, en primer lloc, de prendre un posicionament, perquè la política és moltes coses i una d'elles és prendre posició, sense por. No tingui por, senyor alcalde, digui quin és el model que vostè eh, prefereix per a la gestió. Ens agradaria saber eh, si realment fareu vostre el resultat del procés participatiu o si preteneu tenir algun tipus de posicionament vers aquesta decisió tan important i si realment fareu vostre el posicionament d'un procés participatiu que a sis mesos de la decisió encara no s'ha fet públic, encara no sabem si serà vinculant i encara no sabem exactament quin, quin percentatge de participació requerirà per part de la població. El meu model està molt clar i l'he dit moltes vegades. D'entrada, estaria per una gestió pública directa, això ho he dit moltíssimes vegades. Ara bé, abans de prendre la decisió definitiva del posicionament del meu partit, el que vull és tenir tota la informació tota la informació econòmica, tota la informació de, a nivell legal, quines conseqüències tindrà això per a les finances municipals. Gairebé tots els grups han aprovat desestimar el recurs interposat per Mina contra el decret i acord del ple de febrer desfavorable a l'increment de tarifes del servei d'abastament d'aigua per aquest 2016. Només s'han abstingut el PP i la CUP. Els populars perquè la decisió pot afectar la viabilitat econòmica de la mina i els copaires perquè s'està admetent que l'empresa té poder tarifari. El ple també ha donat vistiplau a l'informe desfavorable sobre el pla d'inversions de mina que contemplava el desmantellament de les caronades que arriben al dipòsit de Can Boada i de la finca del carrer Societat. Tot i votar-hi a favor, Terrassa en Comú adverteix que s'obre un nou escenari urbanístic que caldrà debatre. La CUP s'ha unit finalment a la resta de forces i s'ha pres per unanimitat un acord de junta de portaveus en defensa dels treballadors de mina pública d'aigües de Terrassa. Amb aquest acord in extremis, no ha calgut la intervenció de comissions obreres en aquesta línia prevista a l'apartat de participació ciutadana. Adeu. En començar el ple, ha pres possessió del càrrec el regidor de Terrassa en Comú, Òscar Monterde, en substitució de Marc Grau. Per imperatiu legal ho prometo, seguirem treballant pel canvi i pels béns comuns. Òmnia sunt comunia. Bé, doncs gràcies i sigues benvingut a la... La sessió plenària també ha abordat altres qüestions, com ara l'aprovació d'un crèdit de més de 4 milions d'euros. Aquests diners es destinaran a diverses inversions que s'han d'adjudicar aquest mateix any. Abans d'acabar l'any s'han d'adjudicar les inversions que ha aprovat el ple d'aquest dijous. Són 4,3 milions d'euros que es finançaran amb una part del romanent de tresoreria de l'exercici 2015, que va sumar 15,3 milions d'euros. Per tirar endavant aquestes inversions, s'ha donat llum verd als expedients de crèdit extraordinari i suplement de crèdit amb els vots del govern i ciutadans i l'abstenció de la resta de l'oposició. Són unes propostes que responen a necessitats de la ciutat, necessitats que es poden veure als projectes, però també responen a un projecte més ampli de, de tot el que és la vessant econòmica de la casa i, de fet, s'han incorporat propostes que en el debat de pressupost no es van poder adjudicar per una manca de, de disponibilitat econòmica. Altres també s'han incorporat a partir de propostes de resolució que han vingut en el ple. La sensació que tenim en aquests moments és que cada vegada que l'Ajuntament ha d'abordar un pressupost d'inversió, ja sigui l'ordinari anual o aquest de superàvit, s'ha d'enfrontar de, amb una ciutat que té un endarreriment brutal d'inversions els darrers anys. Per cert, endarreriment, que es deu també a una determinada qüestions de gestió i d'endeutament de l'Ajuntament, no vull incidir més, però cal que no oblidem, aquestes, aquestes mancances de la, seva, de la seva gestió. I per tant, la situació que tenim ara quan abordem les inversions és que l'Ajuntament la seva preocupació és tapar forats de tot allò que no ha fet en els anys anteriors. Que aquest Ajuntament és prou, és prou gran i és prou important perquè estigui preparat davant de possibles tancaments de, de, de pressupostos. O sigui, quan es tranca un pressupost amb romanent, l'Ajuntament ha de tenir perquè això no, no és una cosa estranya, passa molt sovint, ha de tenir projectes prou emblemàtics, prou importants, projectes que generen projecte de ciutat per poder destinar aquests, eh, aquests recursos. No? Si no, el que passa i el que acaba passant és que el llistat acaba sent una mica el llistat de la compra. No? Ens hem trobat amb uns diners públics que són de tots i totes, que malgrat podrien anar a cobrir les necessitats reals del nostre municipi, han d'anar obligatoriament a inversions financerament sostenibles. Unes inversions que marca la llei. Ja, ja pot haver persones sense aliments, sense casa, sense accés als subministraments més bàsics, que nosaltres, a la nostra ciutat, hem d'invertir els diners en allò que ens imposen contra l'autonomia dels, dels ens locals. Nosaltres no podem votar a favor d'aquests eh, expedients de crèdit extraordinari i de suplement de crèdit perquè no s'ha comptat amb l'oposició a l'hora de decidir aquestes inversions. Se'ns ha explicat a posteriori, i està molt bé explicar a posteriori cap a on van destinats aquests calés, però no s'ha comptat per res amb l'oposició a l'hora de decidir on van... A aquestes inversions. Que quan una administració hace los números y le sobra una administración como esta con un consolidado de 200 millones de euros y le sobra un millón o dos millones de euros pues puede ser razonable, pero cuando le sobran 4 millones y medio de euros pues después, a lo mejor algo no estamos haciendo del todo bien cuando esas inversiones se tienen que ejecutar en el mismo año. La partida més gran és el mig milió d'euros per l'adequació de la via pública als polígons industrials. També passen dels 200.000 euros l'alberg de l'antic poble de Sant Pere, la rehabilitació bàsica de la masia de Can Casanovas l'adequació i rehabilitació del camp federatiu, la climatització del centre cívic Aurelia Campmany i el manteniment d'edificis educatius. Altres partides menors són la rehabilitació de la coberta de la Masia Freixa, l'enllumenat de l'antic mercadal de Montserrat, àrees de lliure circulació de gossos, la remodelació de l'arbrat de la carretera de Montcada, l'anella verda o l'adequació dels accessos al soterrani del recinte firal. El ple del mes d'abril no va poder abordar tots els temes previstos. El motiu és que eh, va donar per finalitzat a mitjanit, seguint les directrius del Reglament Orgànic Municipal. Aquest fet va provocar que només es poguessin debatre la meitat de les propostes de resolució previstes. La que va aixecar més polèmiques sí que es va debatre. Va ser la relacionada amb el Consorci Sanitari. Bé, doncs després de... De les 10 propostes de resolució que s'havien de debatre al ple, només hi ha hagut temps per fer-ne 5 perquè l'alcalde ha suspès la sessió quan passaven uns minuts de les 12 de la nit, atenint-se al ROM. La moció que més polèmica ha generat ha estat la presentada per Terrassa en Comú en defensa de la sanitat pública a Terrassa i demanant un finançament adequat pel Consorci Sanitari. 4 dels 5 acords han estat esmenats o retirats amb els vots a favor de Ciutadans i de l'equip de govern, PSC i Convergència. La proposta, segons el regidor que la defensava, Xavier Martínez, ha quedat totalment desvirtuada. Martínez també ha acusat Ciutadans de ser la crossa del govern. I que un grup de l'oposició aplaudeixi i voti amb l'equip de govern per desvirtuar les propostes que presentem, em sembla, de jutjat de guàrdia. Però avui, com que es tractava de fer de crossa de l'equip de govern, d'aquest famós tripartit a l'ombra, Pues, llavors avui eh, ciutadans ho han fet sense cap tipus de complexes Jo eh, creo que nos equivocaremos i nos enzarzamos en qüestions administratives de si és més feo o menos feo de com s'ha gestionat esta proposta de resolució en el pleno d'alentment yo creo que tenemos que llegar a l'acord acuerdo de mirar hacia adelante de mirar hacia el futur el malestar també ha estat compartit per CUP, que ha tillllat la maniobra de veto a la democràcia si l'única eina que té l'oposició que és presentar propostes de resolució vostès no fan més que desvirtuar la primer demanant que retirin la proposta de resolució i després fent esmenes que desvirtuen totalment la proposta, el que estan fent és vetar la democràcia en aquest ple deixar que no es debati una proposta de resolució. No ho entenem i no és la primera vegada que ho fan. Per a Esquerra Republicana a més, és important fer un informe, un mapa de la situació de la sanitat pública a Terrassa, encara que s'encarregui a la Generalitat i no el faci l'Ajuntament, després de l'esmena introduïda per l'equip de govern. Nosaltres creiem que no feia, no feia falta encarregar cap estudi, aquest estudi es pot fer amb mitjans del, del, de l'Ajuntament i fer un mapa de la ciutat un mapa sanitari de la ciutat d'una forma... a partir de, de, del que nosaltres coneixem. I el PP ha destacat la pressió de l'oposició per exigir informació a l'equip de govern. Quan en principi, si no fos... Eh potser per l'oposició, doncs, actuarien d'una forma més relaxada. Per tant, estic relativament content d'aquest bon exemple d'exercici de pressió per part de l'oposició política, que crec que és un dels elements als quals ens devem els nostres ciutadans. L'alcalde ha ofert retirar la proposta si tant a Igualida havia quedat amb les esmenes i fer una declaració conjunta de totes les forces després de la reunió de dimecres del Consell de Govern del Consorci. I que després de la reunió ens posem d'acord en fer una declaració conjunta de tots els grups intentem recollir algunes de les qüestions que s'han plantejat aquí i, i tenir més força per exigir junts tot el que, el que després de les seves intervencions he deduït que, que tots els grups comparteixen. O sigui, aquí hi ha un, un mínim comú de denominador entre tots, que és una defensa clara de la sanitat pública, de qualitat, Terrassa en Comú ha vist bé una declaració conjunta, però ha mantingut la proposta que s'ha aprovat per unanimitat perquè el punt que feia referència a no retallar més drets ni salari als treballadors s'ha respectat íntegrament. El ple d'aquest mes que ara acabem ha estat marcat també per moments d'atenció, de retrets, d'acusacions i atacs personals. Tot i així s'han aprovat per unanimitat, s'han aprovat algunes propostes de resolució. Per sobre dels temes tractats, el debat de les propostes de resolució d'abril ha estat agra i farcit de retrets. L'oposició d'Esquerres ha acusat l'equip de govern i Ciutadans de formar un tripartit a l'ombra per desactivar les seves propostes. A més, aquesta sessió ha estat marcada per les acusacions i els atacs personals. Un dels contra... més durs, just abans de suspendre el ple, Isaac, Albert i Miquel Samper. Perquè en la seva proposta de resolució, vostè començava parlant d'una llei orgànica del 5 barra 2002. I en cap moment parlava de la llei que es va aprovar al Parlament de Catalunya, que tot el que diu aquesta proposta de resolució i tot el que demanen els seus acords és el que diu la llei que es va aprovar el mes de juny-juliol al Parlament de Catalunya. Si jo avui, estic segur que el que li estic dient jo ara no li agrada gaire, però si jo avui quan hem parlat per telèfon no li dic el de la llei catalana, Vostè ve aquí avui i surt i fa el seu discurs sense dir absolutament res de la llei del Parlament de Catalunya. Si vostè es vol quedar amb l'autoria de que gràcies a vostè i al nostre desconeixement això s'ha posat a la proposta de resolució, què dir-se l'ha? Però li ben asseguro que no ho és. Ara jo li dic, jo li dic, jo li dic, crec que no és elegant que qualsevol polític d'aquí, qualsevol, manifesti en públic allò que s'han dit els dematins, els passadissos, crec que no és elegant. Ni aquí, ni al Parlament, ni al Congrés, ni al Parlament Europeu. Crec que això no es fa. Jo crec, senyor Albert, que vostè fa molts dies que ens alliçona a tots. I crec que avui ha arribat el moment de dir-li no ni més. Al ple s'han aprovat quatre propostes per unanimitat de la protecció i foment de la bicicleta com a mitjà de transport alternatiu i sostenible d'Esquerra Republicana Més, la millora del coneixement dels joves de l'oferta formativa i de mobilitat internacional presentada per Ciutadans amb els vots d'aquesta formació del PP, PSC i Convergència, la ja esmentada de Terrassa en Comú per defensar el Consorci i els seus treballadors i, finalment, la presentada pel PSC i Convergència pel foment de la formació professional amb els vots socialistes convergents de Ciutadans i del PP. La CUP ha votat en contra i Terrassa en Comú i Esquerra s'han extingut. L'Ajuntament de Terrassa, per exemple, està en una xarxa europea de ciutadans. Els treballadors de Ficosa han respost de forma massiva a la concentració convocada pels comitès d'empresa del grup corporatiu de Viladecavalls. Una protesta motivada per l'acomiadament d'una treballadora, la qual va ser acusada d'absentisme laboral, tot i que les seves baixes estaven justificades, segons han informat els representants sindicals de la firma. A la una en punt de la tarda d'avui, els empleats dels diferents departaments de Ficosa s'han concentrat a l'entrada de la companyia, mostrant així el seu rebuig cap a un episodi que qualifiquen de greu atac tant pels treballadors i treballadores com pels propis valors de l'empresa. A més, durant el matí, la plantilla ha aturat la seva producció durant dues hores, de 12 a 2, en resposta a l'actitud de l'empresa i com a mostra d'unitat i solidaritat cap a la treballadora acomiadada. En aquest sentit, està previst que els següents dos torns realitzin també parades de dues hores al llarg de la jornada d'avui. La Sirena, la cadena especialitzada en congelats, ha obert un nou punt de venda a Terrassa, precisament a la mateixa ciutat on es va fundar. Es tracta de la cinquena botiga de la Sirena a la nostra ciutat. El nou establiment es troba situat a la Rambla de Francesc Macià, al barri de Sant Pere Nord. La inauguració s'ha fet aquest divendres amb la presència del tinent d'alcalde Amadeu Aguado. La història de la Sirena arrenca l'any 1983 amb l'empresa Matriu, congelats reunits Societat anònima fundada per Ramon Soler i Josep Maria Cernuda, dos empresaris dedicats a la venda de congelats i peix fresc respectivament. Una altra empresa familiar catalana, Agroliment, entraria posteriorment en el seu accionariat l'any 2000, per acabar adquirint la totalitat de les accions per després vendre-la l'any 2005 al fons de capital risc britànic 3i, els actuals propietaris de la Sirena. I també us parlem que l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat de la regidora de Salut, Maruja Rambla, ha visitat aquest divendres les instal·lacions de l'Associació Alba d'Ajuda i Tractament de les Addiccions. Ballart i Rambla s'han reunit amb els responsables de l'entitat per conèixer els projectes que està portant. Posteriorment han fet un recorregut per les dependències que ocupa Alba a l'antic claustre de Sant Francesc. L'associació Alba data del 1987 i està a punt de celebrar el seu 30è aniversari. Acaba de posar en marxa una campanya contra la violència i busca col·laboradors. L'alcalde també, com que és, això és una campanya privada, vull dir que els fons que volem que vol Alba obtenir són d'empreses de, i donacions i empreses que es fagin com entre cometes sòcies d'aquest projecte. Doncs l'alcalde ens ha ofert doncs que que poder tenir alguna coordinació amb els comerços d'aquí al centre. des d'un més barat volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un més barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un més barato patrocina els esports. Falten poques, poquíssimes jornades per acabar la competició regular a la tercera divisió i cada partit que juga el Terrassa ara en aquesta recta final s'està convertint en, una, en, una, en un assumpte de, de vida o mort, pràcticament. Joan, què tal? Bona nit. Bona nit. Finals. Són finals, finals. Finals, finals. Tres jornades, tres finals. És la veritat. Si haguessin estat més amb una classificació podrien dir que ja estaria tot fet, però ara realment el conjunt agarenc francès s'està jugant la temporada. I és que s'ha de tirar de tòpics, però és així. El Terrassa es juga amb més que 3 punts aquest diumenge a l'Olímpic davant un granollers que també busca la permanència a la categoria. Queden, com deien, només 3 jornades i els de Toni i Rodríguez estan obligats a guanyar sí o sí per evitar les places de descensos compensats. El Terrassa Futbol Club juga aquest diumenge el partit més important de la temporada. Repa l'olímpic al Granollers, un rival directe en la lluita per la permanència i que, a falta de tres jornades per al final, suma dos punts més que els agrencs. Els de Toni Rodríguez, dissetents, estan obligats a guanyar per sortir de les places de descensos compensats en les quals es troben. Són conscients de la transcendència dels tres punts, però diuen que estan preparats per aconseguir la victòria. L'equip té moltes ganes que arribi diumenge. O I sigui, un equip que té ganes que arribi diumenge significa que no té por. I és el més important, treure aquesta por que pot tenir el jugador a l'hora d'afrontar un partit d'aquest tipus. Ni el jugador té por, ni l'entrenador té por, ni el costa ni té por. El, costa, el que tenim ganes és que arribi diumenge i intentar donar el mateix. Per això no serà. El jugador ho deixarà tot el camp per a aquest club i per a aquest escut. S'ha de guanyar sí o sí perquè significaria passar el Granollers. Ara mateix, depenem de nosaltres mateixos, igual que els altres equips, o sigui, igual que els que estem ara tots implicats, Uh, cadascú depèn de si mateix i el que menys li tremoli les cames serà el que, el que, el que sortirà d'aquesta situació. El Granollers ha pujat fins a la tretzena posició gràcies a les dues victòries consecutives, la darrera al camp del Morell per 1 a 2. L'arribada d'Antonio Hidalgo a la manqueta granollerina ha tingut molt a veure en la reacció d'aquest equip, que la primera volta va golejar el Terrassa per 5 a 0. El tècnic del Terrassa espera un Granollers que se replegarà al darrere per la cosa, el triomf passa per dur la iniciativa en el joc i està molt atents en defensa. Sí, està clar que ells vindran a fer el seu partit i el seu partit potser passa en replegar-se bé i buscar accions de contraatac pel tipus de jugador que té. Té jugadors molt ràpids per bandes i un jugador de referència molt important. Llavors el seu joc sempre ha sigut ja aquest de fer un joc bastant directe i buscar, buscar esquenes de, de la defensa i amb aquest camp tan gran doncs segur que busquen això. Nosaltres hem de tenir previst aquestes situacions que es podem trobar però sobretot no perdre la nostra identitat. Chele, sancionat, i Xapi Arnau, lesionat, són baixes. Carlos Albel de Bárcena serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Doncs la Junta Directiva del Terrassa és conscient de la transcendència d'aquest partit i per això ha decidit obrir les portes de l'Olímpic. Més enllà dels socis i aficionats del Club Agarenc, els ciutadans de Terrassa i dels municipis de la seva demarcació, com Mata de Pere, Rellinàs, Vila de Cavalls, Bequerisses i Ullastrell, tindran l'accés gratuït a la zona de General i Gols. Qui s'apropi només haurà d'ensenyar el seu DNI o document d'identificació a l'entrada del recinte. L'accés a tribuna no serà gratuït, però s'ha fixat un preu de 10 euros. El president del Terrassa, Jordi Cuesta, S'ha encarregat personalment de motivar la plantilla i fa una crida a l'afició perquè s'apropi a l'Olímpic. L'objectiu no és un altre que millorar l'aforament d'aquesta temporada i arribar pràcticament a les 2.000 persones. Per a Cuesta, guanyar els dos propers partits a casa asseguraria matemàticament la permanència. Jo crec que amb, aquests, amb dos partits de casa, primer hem de jugar-los, evidentment, eh? primer tenim un i després l'altre, el calendari crec que ara mateix favorable, favorable, tots els partits de casa, en teoria, amb aquests sis punts sumats als 41, que tenim amb 47 punts, jo crec que ja està tocat la salvació. Faig una crida a tots els aficionats, socis, simpatitzants, Fútbol base, familiars, els dia de la mare, que vinguin tots. Sisplau, per nosaltres és un dia molt important. Estem segurs que farem un bon paper, estem segurs que guanyarem, però necessitem el vostre recolzament. És molt important que vingueu i us ho prometem que ens ho passarem d'allò més bé. Jo crec que si doblem l'aforament, que més o menys a la mitjana d'aforament estem en 700-800 persones, si la doblem per mi ja seria un èxit. Més coses, la nedadora del Club de Natació Terrassa, i Gascom, participarà a partir de diumenge al Campionat d'Europa Open de Natació Adaptada, que se celebra a la ciutat portuguesa de Funchal, fins al proper dissabte 7 de maig. La garenca disputarà un total de 7 proves, 5 d'individuals i 2 de relleus. El seu debut serà precisament diumenge, la seva prova estrella als 50 metres lliures S9, prova de la qual és l'actual campiona del món. Gascon no ha preparat l'europeu de forma específica, però espera apropar-se a les seves millors marques i pujar al podi en la majoria de proves en les que participarà. Les representants angleses i russes, així com la catalana Núria Marquès, seran les seves principals rivals. En aquest europeu, que es desenvolupa en la modalitat Open, participarà un total de 450 nadadors de prop de 50 països. No deixem el club en Natació raça, però parlem del seu equip femení de Waterpolo, que demà podria assegurar-se matemàticament la permanència a la Divisió d'Honor si aconsegueix la victòria contra el Saragossa a l'àrea olímpica o fa el mateix resultat que el dos germanes de Sevilla. Aquesta penúltima jornada és en horari unificat i començarà a dos quarts de cinc de la tarda. Dimarts serà el torn de la selecció espanyola femenina, que disputarà la darrera jornada de la Lliga Mundial contra Rússia. A la convocatòria hi figura un cop més la vaterbolista garenca Paula Leitón. El partit es jugarà a la ciutat russa de Rusa a les 6 de la tarda, hora catalana. L'objectiu del combinat de Mikioka és confirmar la seva posició de líder del grup B d'aquesta Lliga Mundial. D'aquí a una setmana arrenca una nova edició, la 24ena del torneig de bàsquet a Cadets Ciutat de Terrassa, que organitza l'Esfèric. Aquest divendres s'ha fet la presentació d'una competició que tindrà absències destacades, però amb la presència d'equips estrangers. A més, el club de la Sagrada Família vol obrir el torneig a la ciutat coincidint amb la fira modernista. Les promeses del bàsquet tornen a la ciutat en una nova edició, la 24a del torneig Cadet-Ciutat de Terrassa que organitza l'Esfèric. Serà al Subavalló del 6 al 8 de maig. Aquest divendres s'ha fet la presentació d'aquesta competició que presenta força novetats. En primer lloc, la presència d'equips estrangers com són el Praa Txec i el Kaunas Aixiall Lituà. L'Estudiantes Les és l'únic equip espanyol participant en un torneig que completen l'Hospitalet, el Tarragona, el Manresa, el Joventut de Badalona i el Club amfitrió. Un any més no hi seran ni el Real Madrid ni tampoc el Futbol Club Barcelona per la coincidència amb el Campionat d'Espanya Júnior. És un tema de, de dades que ens estem plantejant en un futur a veure què fem, perquè el Campionat d'Espanya cadet és dues setmanes després del nostre torneig, però és que la mateixa setmana del nostre torneig també és el Campionat d'Espanya Júnior a Guadalajara. I tant el Madrid com el Barça, amb els equips júniors, arrosseguen cadets. És aquest el motiu del que, de que perquè no, per no estan amb nosaltres en un any. De totes maneres, crec que tenim un bon cartell. Per aquest motiu, de cara a comptar amb els millors equips de la categoria, l'Esfèrix està plantejant avançar les dades del torneig per l'any vinent. Però el que està clar és que aquesta 24a edició serà molt especial. La coincidència amb la Fira Modernista ha fet que l'organització obri el torneig a la ciutat. Una miqueta de l'esperit la... d'aquesta competició, evidentment hi ha, un, hi ha una vessant purament esportiva i de que, que hi hagi competició i que els nanos interactuïn amb ells a la pista, però també volíem obrir-ho a la ciutat. No? A més, es dona la peculiaritat que aquest any coincidirà per dates amb la Fira Modernista. I això doncs, bueno, ens dona un valor afegit que, especialment per tots els equips visitants, doncs, bueno, aprofitarem el torneig per donar-se a conèixer la ciutat i que visquin algú que jo gairebé us diria que és, que és, que és únic al nostre país. No? Així doncs, hi haurà activitats paral·leles a l'exterior del pavelló durant els dies que duri la competició partits de 3x3 en conveni amb Decathlon, estants dels patrocinadors i col·laboradors, així com tallers de minyons i geganters de Terrassa. El diumenge 8 de maig es jugarà la fase final. Abans del partit que decideixi el guanyador, a dos quarts de sis de la tarda, hi haurà el tradicional concurs de triples i la presentació dels equips. El preu de les entrades al torneig oscil·len entre els 3 euros divendres a la tarda i els 5 durant el cap de setmana. L'abonament dels 3 dies costarà 10 euros mentre que l'accés serà gratuït per als menors de 15 anys. Tot i que hem vist Francesc Imatges del Palló de Can Llofresa, va ser d'una forma puntual l'any passat perquè no estava disponible el Palló de la Sagrada Família, però aquest torneig es jugarà al pavelló del carrer Faraday. Sí que s'està jugant al Palló de Can Llofresa, el torneig Ciutat de Terrassa femení, en categoria mini preinfantil de la JET. Ha començat aquesta tarda, ja tenim uns primers resultats, amb victòries de la JET i el Sant Gervasi, en categoria mini, i del Club Natació Sabadell, en categoria preinfantil. Les finals diumenge a les 4 i a les 6 de la tarda. Cap de setmana, doncs, de bàsquet base. Bàsquet de base, de formació, que és, jo diria, molt important. Gràcies, Joan. Bona nit i bon cap de setmana. Igualment. Adéu. L'alcalde Jordi Ballart i el regidor de Cultura Jordi Flores han rebut aquest divendres al migdia una delegació de la nova junta directiva dels Minyons de Terrassa, encapçalada pel seu president Cesc Poc. Durant la trobada que ha tingut lloc a la seu d'alcaldia, els membres de la colla castellera han informat del calendari d'actuacions del 2016 i del viatge a Singapur que els Minyons tenen previst fer el proper mes d'octubre. A més, la colla Malva ha obsequiat l'alcalde amb una fotografia de l'històric primer 4 de 10 descarregat a la plaça Vella el passat novembre durant la diada de la colla. La propera actuació dels Minyons està programada per el dissabte 7 de maig al Raval de Montserrat, en el marc els actes de la Fira Modernista de la nostra ciutat. I poques hores després de rebre els minyons, l'alcalde i el regidor de Cultura s'han reunit amb l'altra colla de la ciutat. En aquest cas, els castellers de Terrassa, que han mantingut aquesta tarda una trobada cordial amb l'alcalde de Vallart i el regidor Flores, també a la seu d'alcaldia. El president de l'entitat castellera, Carles Vistué, ha encapçalat la delegació blau turquesa, la qual ha informat a les autoritats polítiques sobre el desenvolupament de la temporada i els projectes previstos per la colla. Els castellers de Terrassa participaran també a la Fira Modernista, on recrearan a la plaça del Progrés una actuació castellera de finals del segle XIX. Serà el dissabte 7 de maig a les 8 de la tarda. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil ha inaugurat aquest dijous l'exposició Intimíssims, la roba interior modernista, marcada en els dies previs de la celebració de la Fira Modernista. Amanda Codeiro, de la Universitat Federal de Mines Gerais del Brasil, ha estat l'encarregada de preparar aquesta mostra. A la mateixa es pot veure un vídeo del recorregut de les peces des quan surten de la reserva, passen pel taller de restauració, es munten en els maniquins i es col·loquen a l'exposició. La mostra Intimíssims, la roba interior modernista, estarà oberta al públic fins passada la Festa Major de Terrassa. Amb imatges d'aquesta peculiar mostra, tanquem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres, que vagi bé, bona nit i bon cap de setmana.